Hola, bueno, soc l'Albert Corell de l'ICES i he realitzat el Practicum 1 i el Practicum 2 en el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil de Nou Barris. Bé, en aquesta exposició oral faré una descripció del centre i del seu equip professional, explicaré la població diana a la qual atén, explicaré l'orientació teòrica i el tipus de tractament que utilitza, fareu la presentació d'un cas clínic, cosa que no vaig poder fer en el practicum 1. I per últim faré una autoreflexió general. Bé, el centre està ubicat en el districte de Nou Barris, concretament al passeig Vall d'Aura número 214. És un edifici de dues plantes. A la primera planta està el centre de salut mental d'adults, i a la segona planta està el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil. Bé, els nens que compleixen els 18 anys i necessiten, que estan sent tractats al CSMIC i necessiten seguir el seu tractament psicològic i o psiquiàtric, doncs són derivats al CSMA, o també són derivats al CSMA els pares dels nens amb trastorns psicològics. Bé, el CSMIC, tot i això, s'expandeix més enllà del seu espai físic, ja que el seu centre de salut mental de menors d'edat venen molts casos derivats d'escoles i pediatres. Per tant, els professionals mantenen una estreta relació amb professors i metges. Després també manté relació amb residències tutelades de menors, és a dir, són menors que viuen en residències degut a situacions de desemparament, com poden haver sigut maltractaments familiars o abandonaments familiars degut a que els seus pares eren toxicòmans, per exemple, i bueno, solen ser menors d'edat propensos a sofrir trastorns mentals. I bueno, el CSMIC també atén a aquests menors. Després també té relació amb els hospitals de la zona, és a dir, si arriba un cas molt greu al CSMIC, el qual l'analista considera que degut a la seva gravetat ha de ser internat al pacient, el deriva a l'hospital. Són casos greus com anorèxies o risc de suïcidis o estats psicòtics. I bé, a l'hospital, de manera recíproca, també pot derivar els seus pacients al CSMIC. Bé, el CSMIC està format per la Roser. La Roser és la coordinadora del centre, també és psicoanalista i és la meva tutora de pràctiques. Després hi ha 6 psicòlegs clínics, hi ha 3 psiquiatres, una treballadora social i som 6 alumnes de pràctiques. La població diana, doncs, és una població d'entre 0 i 18 anys del districte de Nou Barris que presenta qualsevol problema psicològic. Autismes, esquizofrènies, depressions, paranoies, pors i fòbies, dificultats d'atenció, dificultats d'aprenentatge, obsessions, anorèxies, encopressis, impulsivitats, trastorns alimentaris. Bé, el CSMIC atén qualsevol tipus de trastorn psicològic que pugui sofrir el menor. L'orientació que segueix, doncs, es basa en la psicoanàlisi, en idees freudianes i lacanianes. De fet, és l'únic CSMIC de Barcelona que segueix l'orientació psicoanalítica. La resta de CSMIC segueixen rarament la corrent cognitivo-conductual. Bé, els principis essencials del psicoanàlisi és que considera l'inconscient com un component essencial de la conducta humana i es basa en la subjectivitat del subjecte i no en l'objectivitat del símptoma. Una diferència important respecte a l'orientació cognitivo-conductual, que tracta de manera marginal l'inconscient del pacient.
I bueno, igual que les teràpies farmacològiques també. Bé, què és el dispositiu psicoanalític? Bé, quan un nen arriba al CESMIG, entra a consulta amb un símptoma que es dirigeix a l'altre, l'analista, un altre que li permet expressar tot allò que li passa pel cap. Bé, és el que es coneix com a transferència, no? En psicoanàlisi no és l'analista qui té el saber, a diferència de les teràpies cognitivo-conductuals i farmacològiques, que manifesten jo el professional sé el que et passa, nen o adolescent, i et medico, i t'aplico un manual clínic, un protocol clínic, que és igual per a tots. Si dos nens tenen TDAH, els anem a fer exactament el mateix tractament. Bé, el saber per la psicoanàlisi, el saber està format per les paraules del subjecte. És a dir, no és el professional qui té el saber, sinó és el subjecte qui té el saber. Bé, en aquest dispositiu es deixa un espai perquè el nen pugui verbalitzar tot allò que li passa. És a dir, el nen explica una cosa que l'encadena amb una altra, així successivament. Bé, això és el que es coneix com l'associació lliure. En nens és molt útil utilitzar jocs, històries i dibuixos, perquè si el nen té dificultats en explicar, en verbalitzar el que li passa, doncs són eines, instruments que permeten facilitar el llenguatge del nen i així descobrir el seu inconscient. Bé, el nen amb l'ajuda de l'analista van quedant en aquestes frases i paraules, o sigui, aquests significants, cosa que li permet donar una significació al seu símptoma i entendre'l. Bé, la teràpia finalitza quan el nen es torna responsable d'ell mateix, quan descobreix allò inconscient que el fa patir i que un inconscient, no?, que origina el seu símptoma i, bueno, quan comença a ser ell mateix i a ser responsable de la seva conducta, doncs finalitza la teràpia. Els tipus de tractament que fa servir el CESMIG està al nivell que implica el mateix nen o adolescent, que és el tractament psicoterapèutic. El tractament psicoterapèutic és el que acabo d'explicar anteriorment, el dispositiu psicoanalític. I després també implica el mateix nen el tractament farmacològic, que bé, els fàrmacs és un eix secundari, acostuma a ser secundari del tractament psicològic. I en els casos molt greus, com esquizofrènies o psicosis, doncs és un eix primari d'intervenció. Després també el nivell que implica l'entorn familiar del nen i que pot anar acompanyat o no de prescripció de fàrmacs, que és el tractament familiar. I bé, l'analista treballa les resistències i transferències familiars per tal d'afavorir un ambient familiar idoni. Bé, vaig a presentar un cas clínic. És l'Alix, un nen de 8 anys. Abans de ser atès pel CESMIG, va ser atès per un hospital de Barcelona. El motiu de consulta d'aquest hospital va ser que el pediatra li va allotjar el seu servei de psiquiatria per un possible TDAH. Descobreixen també que sofreix episodis d'encopresi. Bé, durant l'avaluació se li administren un seguit de proves d'intel·ligència, d'hiperactivitat, bueno, com són el WISC, el CARES, el CBCL. El resultat d'aquestes proves doncs, fan establir el diagnòstic, que és
un TDAH de predomini inatent segons els criteris del DSM-4 i bé, l'hospital decideix medicar l'X amb metilfenidat, un fàrmac derivat de l'amfetamina, conegut comercialment com Rubifen. El pediatre deriva l'X al CSMIF perquè continuï amb el tractament farmacològic. Bé, en la fase d'avaluació de l'X al CSMIF es presenten els pares al centre només interessats en que segueixi prenent la medicació. L'analista no suposa aquesta demanda paterna i deriva el nen al psiquiatre, però indicant-li que vol parlar amb ell. Bé, les proves durant l'avaluació, l'analista li administra el protocol de primera visita, que és una entrevista semiestructurada. Es necessita l'ajuda dels pares per ser reomplerta. Dura uns 60 minuts amb l'ajuda dels pares perquè són nens de 8 anys. I bé, recopilem en el cas de l'X que el seu embaràs va ser normal, els pares no tenen antecedents patològics, és un nen que sent gelós de la seva germana, que es mostra ambivalent, té pànic als gossos, té problemes d'atenció, han de realitzar les tasques quotidianes, es sent inferior als altres, li costa seguir el ritme escolar, tot i que està bastant ben adaptat entre els seus companys, té una obsessió omnipresent del que somia se li es complirà, el trastorna qualsevol canvi i té atacs de ràbia quan les coses es descontrolen. Bé, el diagnòstic del CSMIC va ser el mateix de l'hospital, un TDAH amb predomini de dèficit d'atenció. Bé, reomplert-te el protocol de primera visita en aquesta fase d'avaluació, es realitzen les entrevistes preliminars, les quals van permetre realitzar el diagnòstic estructural de l'X, projecta una estructura neuròtica ja que té un conflicte entre el jo i l'allò. El jo i l'allò són elements descrits en la primera tòpica de Freud sobre l'aparell psíquic humà. Té un conflicte entre el jo i l'allò perquè es mostra ambivalent envers la seva germana. L'odia però també l'estima. Té una personalitat obsessiva de tipus controlador. Bé, això, quan no pot controlar el seu entorn, té atacs de ràbia. Bueno, el naixement de la seva germana, lògicament, no el va poder controlar, cosa que va manifestar amb ell segurament aquesta ambivalència i odi cap a ella i ràbia. Bé, concretament dins la neurosi té neurosi obsessiva, ja que els símptomes que presenta estan directament influenciats pel seu pensament, a diferència de la neurosi histèrica, que els símptomes són més aviat corporals, com cefalees, dolors de cor i atacs de cor, cosa que a l'ex no li succeeix, i bé, no té estructura psicòtica tampoc, ja que no té deliris ni al·lucinacions i té les lleis del món exterior ben establertes. Bé, les entrevistes preliminars també van permetre recopilar l'historització de l'X mitjançant el discurs dels pares, és a dir, realitzar la seva anamnesi i establir la transferència i l'associació lliure, bé, que he parlat abans en què consisteix, no? Bé, en la fase d'intervenció de l'X, durant el tractament analític, l'X comença a explicar un somni premonitori en el qual es dedueix que, bé, en aquest somni somia amb la seva germana i que estan a l'escola i apareixen uns cossos agressius que mosseguen els seus genitals. L'X situa aquesta fòbia després del naixement de la seva germana. Bé, interpretant que el naixement de la seva germana va desencadenar una fòbia en ell. En una altra sessió, mentre expressa l'analista una... Bé, l'Ictus està jugant amb ninots,
representant una situació familiar i li explica a l'analista que li fa por la mort, que li hauria ser terç, que té dubtes amb Déu. Bé, sembla que el seu saber està centrat més en l'enigma de la vida que en el saber escolar. Una característica també típica de la neurosi obsessiva, no? Com deia Lacan, es refereix en que el subjecte té una pregunta relacionada amb la seva existència. Bé, a grans trets, gràcies al dispositiu analític, s'estreu que té desitjos de mort cap a la seva germana, fantasmes sàdics irrompen el seu pensament, que el fan despistar, té encopresi com a font d'erotisme anal, i bueno, això a poc permet a l'X anar entenent el seu símptoma. També es va fer un tractament farmacològic i una orientació familiar. Doncs els pares arriben al CESMIC dient que a l'X li han passat uns tests i unes proves a l'Hospital de Barcelona i resultats que han donat TDAH. El metge de l'hospital li va dir que la medicació era per tota la vida. I bueno, durant l'anàlisi, l'X li diu a l'analista que vol deixar de prendre la pastilla, diu que es sent millor. Els pares es mostren a disgust amb aquesta opció del seu fill, però bueno, l'analista els respon que ho parlarà amb la psiquiatra, i bé, la psiquiatra, degut als canvis satisfactoris de l'X, decideix deixar de medicar-lo. Bé, la hipòstasi personal del cas que faig jo personalment és: l'X presenta sis pensaments obsessius en relació a la seva germana i idees omnipotents en creure's que el que somia li passarà, cosa que el despisten. Després sofreix encopresi, una simptomatologia vinculada a la satisfacció anal i al nerviosisme. Bé, d'aquí podem aplicar la fórmula següent. La seva inquietud provocada per i nervosisme provocada per l'encopresi i els pensaments obsessius li creen un dèficit intencional i així un TDAH, no? Una qüestió personal hipotètica que fa i dic: els símptomes del requadre blau, anomenem-los profuns i amagats i no mencionats en el DSM com a criteris indispensables per etiquetar a un nen de TDAH, podrien ser els que veritablement produeixen el TDAH de l'X? Podria ser que l'X de manera superficial encaixa com a nen TDAH, però més enllà dels seus símptomes observables d'aquest trastorn, hi ha elements inconscients que, si no són descoberts, mai podrà ser curat el seu TDAH? Bé, les conclusions que extrec és que del cas és que l'analista dels FESMIS no va tractar d'anul·lar el símptoma de l'X a través d'una medicació, a diferència de l'hospital X, que el va tractar com un objecte mesurable, recopilant tantes proves diagnòstiques. Sembla ser que el que es busca sempre la solució ràpida en aquesta societat i el sacrifici mínim, tot i això tenir conseqüències catastròfiques a llarg termini. Diu Sosa, en relació amb això que dic, que sempre existeix un fàrmac per modificar ràpidament una patologia, tot i córrer el risc de convertir el nen en un trastorn crònic. I bé, m'agrada una frase de Lacan en el seu llibre d'escriptors 1 que diu: el descobridor de la psicoanàlisi és l'home com animal parlant. És l'analista qui ha de posar en sèrie les paraules que escolta i dotar-les d'un sentit, d'una significació. És hora de desfer-nos de l'home promig, que no existeix. No és més que una ficció estadística. Existeixen individus. Ningú és igual a ningú. Bé, les conclusions i reflexions que extrec del Practicum 1. Durant aquests 8 mesos de pràctiques m'he adonat que la pressió social existent produeix que les persones encarregades de gestionar la salut mental donin menys prioritat a la qualitat del tractament, com la psicoanàlisi, i més prioritat a la quantitat de tractaments efectuats, com les teràpies conductuals. Bé, els centres públics, psicològics i pediàtrics, per exemple, estan saturats, una situació que comporta que
es diagnostiqui amb rapidesa, cosa que comporta errors diagnòstics i tractaments inadequats. Bé, crec que m'he adonat que els professors haurien d'estar més ben informats sobre què és un comportament normal i què no, ja que així es reduiria la saturació mèdica i psicològica institucional i per tant es podria tractar amb major qualitat els casos que realment necessiten d'ajuda. I bé, durant aquestes pràctiques m'he adonat que el meu desig és ser psicoanalista, deixant de costat en certa manera la resta d'orientacions. Això no vol dir que puguin ser utilitzades de manera puntual idees cognitives, conductuals o humanistes, si la situació terapèutica o les característiques del pacient ho demanen. Trobo que la veritat de la psicologia està en la profunditat de l'ésser humà i no en la superficialitat, una superficialitat que està afectant a totes les disciplines de la societat, a les presons, a les escoles, les lleis polítiques, i que prioritza tot allò que és objectivable, marginant la subjectivitat estadístiques i dades quantitatives. Bé, la psicologia cada cop, degut a això, està més marginada. Bé, em plantejo, les persones som objectes numèrics o som subjectes humans? Bé, moltes gràcies. Fins aviat.